Jo ho he passat un rei preparant, fent... Com està el liceu? Havia tingut un, eh? El meu germà en sent. Va penjar el cel, casat de bombes de blava, una immensa paret de papers calculats. 60 metres de bailaven, Aviam, Maria Barbal, vol què, Molt sovint se'ls feia molt bé. Aleshores, quan els 9 mesos... Mira, tenim l'última novetat aquí de T'has fet un